Bé, a continuació presentarem les persones que intervendran en la taula d'aquesta tarda. Són persones que tenen molta experiència en ràdio, amb punts de vista diferents i en programes diferents. En primer lloc, a l'extrem oposat a mi tenim l'Oriol de Balanzó, és sotsdirector i guionista del programa de RAC1 La Competència, un programa que, com diuen ells mateixos, és un programa d'humor basat en fets reals. És un espai guardonat amb l'Ondes el 2013, amb el Premi de Comunicació de la Generalitat de Catalunya de l'any 2018. Segons l'EGM, la segona onada d'aquest any, tenen 207.000 oients diaris. Al seu costat està Sira Fernández. Sira Fernández es directora de Antena y de programas de la cadena SER desde el año 2021, si no me equivoco. Tiene muchísima experiencia como presentadora y como directora de programas en los 40 principales, en la cadena SER, en el Canal Plus y también en 4, es decir, en radio y en televisión. Dirige ahora mismo la antena, ¿no? La programación de la cadena SER, que como sabemos es la cadena líder de audiencia en España según los datos del EGM, y que mantiene ahora un liderazgo muy importante, muy superior, ¿no? Llegando más o menos a 4.300.000 oyentes que siguen la programación de la emisora. Al seu costat, a su lado, està Juliana Canet. Juliana Canet es defineix com creadora de continguts a les xarxes, té experiència també en televisió i en ràdio, està vinculada a Catalunya Ràdio, o ha estat abans en programes com Adolescents.cat, Adolescents XL, i ara el que no surti d'aquí. És un programa que, segons diuen ells mateixos, és un programa de polèmiques, d'actors, d'actrius, d'influencers, d'artistes, d'esportistes, de periodistes, de famosos, de concerts, de tele, de ràdio i de rumors. És a dir, que no ens deixem res. Segons les dades de l'EGM, a les quals feia referència abans també, que no surti d'aquí té uns 79.000 oients diaris, però una milionada de descàrregues en digital del programa. I finalment al meu costat l'Albert Bermúdez. L'Albert Bermúdez, malgrat que va estudiar periodisme, es considera que no exerceix com a periodista. I diria, pel que he buscat, que et defineixes com humorista i imitador i fas també de creador de continguts. Treballes al Que t'hi jugues de SER Catalunya, que és un programa que té al voltant d'uns 80.000 oients diaris, però també treballes fent de narrador de futbol de la Kings League, a Esports 3, i també col·labores a La Selva de TV3. Reprenent una mica el fil de l'explicació del professor Spinelli, vosaltres creieu que si els nens més joves els nens més joves a la preadolescència ja tenen aquesta interacció amb continguts que els acosten a l'univers sonor, això farà que ells a la llarga acabin més enganxats a la ràdio? Començo jo? Comença tu. Mires a mi, no. No ho sé. Passa una mica com amb la lectura. Els nens que són propensos a la lectura, quan fan el pas a l'adolescència i de l'adolescència cap al declivi, diguéssim, que vivim molts dels que estem aquí, se'ns ha d'acompanyar. És a dir, jo tinc dues criatures, una de 6 i un de 8, i ells senten la ràdio tot el dia. Per ells la ràdio és el mitjà que hi ha a casa tota l'estona, segurament perquè tenen un pare molt gran i que escolta un mitjà molt antic, com és la ràdio, però per ells és una cosa molt senzilla, molt fàcil, i li veuen totes les virtuts que ja li hem vist a la ràdio dels últims 100 anys i un dia, almenys en aquest país, que és que tu pots estar fent coses mentre fas allò. I, per tant, no ho sé, suposo que si no sents la ràdio és difícil que després la sentis, si la sents, potser, puede ser. Yo creo que ha sido la eterna preocupación del medio, de la radio, que cumple 100 años no solo porque ha reflejado la sociedad de su tiempo, sino porque además se ha revisado permanentemente. Y esta preocupación, la de los chavales que en algún momento llegarán, se ha ido resolviendo en determinados momentos. En los años 60, en los que la juventud desaparece, se replantea con la incorporación de la radio musical dentro de esa radio hablada, con ese lenguaje del deporte que siempre ha estado ahí.
y permanentemente, ¿no?, ha estado ahí. Luego llegaba ese momento orgánico, ¿no?, al que se llegaba a la radio hablada. Yo creo que ahora hay una diáspora tan enorme, ¿no?, de radio en tantos espacios, en tantas ventanas, que creo que es natural desde que son muy pequeños. Entonces, lo que tenemos que hacer es ir testando nuestra realidad, nuestro día a día, que como bien se ha evidenciado en otras mesas redondas, està canviant permanentemente. Sí, jo com l'Oriol crec que si es veu a casa és molt fàcil que després els nens senzillament acabin adquirint també aquest hàbit, perquè al final escoltar la ràdio no és més que un hàbit com pot ser la lectura, com bé deia l'Oriol. I després sí que penso que, clar, els infants que escoltin la ràdio i que hagin de fer aquest traspàs després que sigui un hàbit propi, no un hàbit que veuen a casa o que saben que existeix, potser ho tenen una mica difícil si no hi ha continguts pensats per ells, no? Perquè és veritat que tu penses en programes de ràdio per infants i costa que et surtin exemples, igual que també costa pensar-ne ja més centrats en adolescents. Ara, per exemple, a l'SX3 sí que hi ha algunes propostes interessants a 3cats de podcast per infants, que jo crec que també és una gran manera, que no sigui només que senten la ràdio i que saben que la ràdio existeix, no el típic que la posen al cotxe sentint ràdio musical moltes vegades també, sinó que a més sàpiguen que també hi ha ràdio per ells, ràdio a la seva mida, per infants i també per després persones que són adolescents o joves. Jo és que realment, a dia d'avui ja no sé què és del tot bé ràdio com a tal, perquè al final tu pots escoltar el que no surti d'aquí a la ràdio, tu pots consumir-lo en directe a l'ordinador, tauleta, el pots consumir com et vingui de gust, que jo el consumeixi d'una altra manera fa que deixi de ser ràdio, perquè llavors hi ha molta gent que, per exemple, un programa com La Ruïna el pot estar mirant o ja el pot estar escoltant. És a dir, arriba un punt en què tinc la sensació que en parlem de ràdio si s'emet en la ràdio, però hi ha moltes coses que són ràdio que no tenen per què ser ràdio i així podríem estar fins a trencar-nos el cervell. Però que en aquest sentit jo tinc la sensació que la ràdio ja ha trobat moltes maneres d'arribar. Ha trobat moltes noves maneres, com deia la Cira, de reinventar-se, de trobar la manera de, per exemple, la majoria de continguts que jo faig, on s'han fet virals, no és a la ràdio, és a xarxes. I llavors hi ha molta gent que diu, val, que això també es fa... És a dir, tu treballes a la ràdio, hi ha gent que es pensa que treballo al TikTok. No, si depengués del TikTok, pipes. És a dir, al final és com que la ràdio ja ha sabut emetre's per altres bandes, trobar-se en altres mitjans i altres mitjans han sabut arribar a la ràdio sense partir del fet de ser ràdio. I arriba un punt en què tot s'ha mig barrejat i tothom pot acabar trobant la seva manera d'arribar a la ràdio, ja sigui perquè l'ha escoltat a casa tota la vida, perquè l'ha descobert a xarxes, perquè l'ha descobert de mil maneres diferents. I per tant, jo tinc la sensació que a dia d'avui la ràdio està més viva que mai perquè està a tot arreu. Vale, más viva que mai, pero sí que existe una preocupación importante, los datos de audiencia están allí, de que existe una desafección del público más joven, ¿no?, hacia la radio convencional o la radio hablada. Entonces, vosotros que tenéis, que hacéis programas en la radio convencional o que tenéis la obligación de velar por esos programas o de dirigir en cierta manera la antena de esos programas, vosotros, ¿qué os planteáis cuando tenéis que hacer una propuesta para vuestro programa o un guión o un tema? O ¿cómo os planteáis, o si os planteáis, no sé, que os puede acercar a oyentes más jóvenes? ¿Tenéis en mente esto cuando creáis programas o contenidos? Tornem a fer la roda? Sí, fem-ho. Faig un context molt ràpid per resumir també una mica coses que han dit ells. Per la ràdio o els mitjans de comunicació, la caça del públic jove és el sant graal des de la creació, ja de la premsa escrita, no tant, però de la ràdio, de la televisió, etc. La joventut dorm menys que els que fem ràdio i, per tant, és com deia el Javier Diquet, que com la intel·ligència artificial, ella no dorm mai i tu sí, per tant no l'atraparàs mai. O sigui que tranquils,
Vull dir, no atraparem mai a la joventut perquè el nivell del canvi és molt ràpid. 2, la ràdio ha viscut durant molts anys del paradigma de la ràdio musical com l'espai en el que nosaltres farem servir de contenidor perquè els joves vinguin a nosaltres. Això està mort. Vull dir, ja està mort. Llavors, la ràdio musical serà una altra cosa o, en tot cas, els prescriptors musicals seguiran existint, s'han de veure en quins canals. I l'altre és que hi ha una part d'aquesta reflexió que deia la Cira, que fa la ràdio contínuament, que nosaltres jo crec que hem de fer especialment en aquest país, que és, quan nosaltres diem que anem a buscar el públic jove, és que volem que hi hagi unes medicions d'audiència que digui que tenim aquest públic jove o realment interpel·lar el públic jove. Per nosaltres arribem a un acord de com medim les audiències i aquestes audiències estan medides, són una enquesta, i alhora aquesta enquesta està contraposada amb uns mitjans digitals que tenen un grau d'accuracy, que dirien els anglesos, o sigui, d'exactitud enorme. I en aquests moments hi ha una separació molt bèstia entre una cosa i l'altra. I per tant, nosaltres com a radiofonistes ens veiem obligats a ser treballadors d'altres empreses que no són les que ens paguen, Instagram, TikTok, qui vingui, que cada 15 anys es mor aquella xarxa social i en ve una altra, des que existeixen, perquè quan hi ha un mitjà de comunicació nou fa aquell hype i llavors tots fem aquí, ens hem d'agafar aquí perquè hem de seguir menjant d'això, i quan baixa, d'alguna manera, cadascú s'agafa al seu lloc. La ràdio continua existint, arriba la tele, arriba internet, el que tu vulguis. Llavors, el que hem de veure amb aquesta medició d'audiència és exactament què volem. És a dir, volem interpel·lar els joves o volem que els IGM es digui que hi ha molts joves que ens escolten? Perquè llavors el que podem fer és fer molts vídeos a les xarxes, hi haurà un record que jo sento aquest programa, quan em truquin de l'IGM o em vinguin a casa amablement, diré sí, jo sento la competència, sento el que no sortirà d'aquí, el que sigui. I llavors això serà reflectit. Estem fent una incidència directa cap a la gent jove? No ho sé. Però en tot cas els IGM sí, això fa que els anunciants paguin. Llavors, de què estem parlant? Saps? D'una cosa o de l'altra. I sobretot perquè si només hi ha internet, és a dir, si només estem fent podcast, tenim un grau de medició no exacte, no, increïblement exacte perquè la gent té els seus perfils per a les xarxes. Tu saps qui t'està sentint, de quina edat, de quin gènere, si ha canviat de gènere la setmana passada, tens un grau... Llavors, això és molt important, jo crec que, perquè si no estem barrejant aquest lineal i la manera de medir-ho amb altres tecnologies. I després, responent a la teva pregunta, perdó, m'he enrotllat moltíssim, si jo penso a no semblar un iaio cada dia a la ràdio, però alhora no fer l'efecte que passa a vegades amb els programes que es volen mantenir joves de ser com aquella sèrie de Sensación de Vivir que hi havia actors de 35 interpretant nanos de 17, saps? Perquè això, una cosa és intentar no caure en el ridícul, està bastant bé. Però el que canvia, sobretot a mesura que tu vas fent ràdio i vas fent gran, és... Jo crec que els centres d'interès són més o menys els mateixos, canvien els llenguatges i canvien la manera en què tu vols comunicar amb aquesta gent. Però el que tampoc canvia són dues coses que sempre té la joventut i jo crec que s'ha de tenir en compte. Un, que els protagonistes són ells, perquè per això han arribat en aquell món que és a rebentar el món anterior, i l'altre és que volen escapar del control. I nosaltres, des dels mitjans de comunicació, i la gent gran també, i els directius dels mitjans de comunicació, el que volen és tenir un control sobre el que es fa, tenir un control sobre quina audiència tinc, tenir un control sobre com la puc vehicular, tenir un control com puc descansar l'any que ve i no haver d'estar tota l'estona perseguint aquesta joventut. Llavors, tot això crea una tensió que és molt difícil. De totes maneres, hi ha de dir una cosa, que és que les xifres que hi ha de Nielsen, etc., sobretot als Estats Units, el que diuen és que la ràdio està perdent molta menys audiència jove, per exemple, que la televisió a nivell lineal. I, per tant, això, com a mínim, obre un camí cap a l'esperança. Perdó, venia a fotre el rotllo aquest i ja està, Vale. Yo creo que lo queremos todo porque lo necesitamos todo, es decir, tenemos que seguir cuidando la nave nodriza, ¿no?, a la que aludía Iñaki, que es la radio lineal, mantener fuerte el medio base de referencia y atender a las necesidades de estos jóvenes que están ahí llegando a través de otras ventanas, ¿no? En nuestro caso lo hemos tenido muy presente desde hace muchos años y hemos trabajado en una
estrategia de programación muy centrada en el humor, porque sabemos que es un lenguaje muy directo, es un vaso comunicante con los jóvenes que entienden y también hemos tenido muy en cuenta el tener referentes con los que, comunicadores, prescriptores, con los que los jóvenes sienten una relación de autenticidad. La radio ya es muy auténtica, es muy verdad, pero es muy importante que se establezca este vínculo. Entonces, partiendo de que necesitamos ese tipo de comunicadores, estrategias como la del humor, el deporte, la cultura, que son temas que les son muy afines y muy necesarios, por ahí sabemos que estamos conectando bien. Juliana? Jo estic molt d'acord amb tot el que s'està dient. És molt interessant, estic aprenent molt, m'ho estic explicant. Però sí, a més d'això, jo crec que és molt important per arribar a la gent jove, que crec que, com hem comentat, és una preocupació que té no només la ràdio, sinó tots els mitjans, i no només això, totes les marques, tothom té aquesta preocupació, perquè és el futur. Crec que és molt important comptar amb gent jove. Sobretot perquè hi hagi un traspàs de coneixements amb la gent que ja hi ha treballant a la ràdio, en aquest cas des de fa moltíssims anys, i crec que es nota molt quan hi ha una mirada jove complementada també amb una mirada més adulta que et dona tota una experiència i tota una profunditat que ha de ser-hi i ha d'existir, però que pot quedar molt ben complementada amb una veu jove que vingui des de fora i que també et pugui explicar de primera mà quines són les necessitats o el que busquen els joves quan posen la ràdio o quan posen un podcast, perquè, com diu l'Albert, ara ja tot és una mica tot i tot és una mica res. Nosaltres, el que no surti d'aquí, per parlar de la meva experiència, quan pensem en els continguts i els intentem enfocar o intentem pensar que volem arribar a gent jove, pensem molt en les xarxes, que ja s'ha esmentat també, i que és veritat que tenen aquesta arma de doble fil de tot el tema dels Reels d'Instagram, tot el tema de TikTok, de que a vegades et para gent pel carrer i es pensa efectivament que ets tiktoker només i que no entenen que estàs fent un programa de ràdio, i això és veritat, i és molt perillós convertir una hora de ràdio en un Reel d'Instagram, perquè a més no es pot dir tot, és probable que no comuniqui res, queda en un contingut superflut, no genera pòsit, no hi ha un discurs, no és transcendental, però també crec que hi ha una cosa molt positiva, que és que molta gent, quan veu aquest Reel, és probable que acabi arribant en el contingut mare, que acabi anant a veure aquell podcast i que acabi escoltant la ràdio en directe i que passis d'escoltar aquest podcast que vas descobrir per un TikTok a escoltar el programa que ve després i que acabis sent consumidor de ràdio. Per tant, jo no subestimaria gens les xarxes en aquest sentit, encara que és veritat que també s'han de veure una mica amb distància perquè també crec que pot ser perillós. De fet, el que no surti d'aquí s'emet a les 12. A la competència s'emet a les 12. El Què t'hi jugues s'emet a les 12. Déu meu. Jo sé de gent que escolta els 3 programes. No ho fan a la vegada. Tu, no? Per exemple, coi, al final, a mi la competència és un programa que em xifla des que es va crear. El que no surti d'aquí és que, a més, és un programa que et connecta amb coses que no esperava que necessités. A la teva vida, no? A la meva vida, que és aquesta cridant, i és fantàstic. Però de veritat, és a dir, que arriba un punt en què te n'adones que... És a dir, si el que vols és només tenir un número alt cada 3 mesos quan surt allò, jo crec que t'equivoques. Realment crec que t'equivoques. I per això, per exemple, tinc la sensació que a la SER mateix no ens basem només en això. No és tot a veure quin és el número. I això, en el fons, a mi em reconforta, perquè si no, cada 4 mesos et sents que arriba aquell dia i està tothom amb un mal a l'estómac que hi ha vegades que arribes a una redacció i dius s'ha mort algú. I no, simplement has baixat 5.000 oients. 5.000 oients que depenen d'una trucada de 30 minuts. L'altre dia van trucar a ma mare. I va haver de lletrejar què t'hi jugues. Perquè volia dir que escoltava el nen quan en realitat ella treballa. Vull dir, arriba un punt que jo tinc la sensació que si el que vols és només aquest número, ens estem equivocant. Però, per exemple... Perdona, i la mateixa manera que deia abans de com es mereix això, és a dir, vosaltres teniu programes i passa 40 que sigui, que destacaves tu abans, Sílvia, hi ha nosaltres tenim, sembla que 700.000 descàrregues de podcast al mes. Està bé. Però si tu sents la competència o
en el vostre cas també passa el mateix, mentre estàs fregant els plats, quan et truquen de la Gemma tu dius allò no va a la competència, el que no surti d'aquí, el que t'hi jugues, o va a l'hora al programa que s'està fent mentre estem fregant els plats. Per tant, una vegada més, els sistemes de medició, de què estem parlant? Llavors, jo crec que avui venim a parlar de continguts, però crec que hem de fer una visió molt crítica de com ho estem medint tot això, perquè ens estem quedant al segle XIX. Sí, de fet veníem a xerrar d'altres coses i estem acabant fent una crítica al sistema, és igual. Perdó per ser control. És veritat, no, però és veritat, al final centrem-nos. Anem a parlar de llenguatge i anem a parlar de coses per l'estil. Anem a parlar de quins continguts creieu que els interessen als joves. Jo crec que al final, és que també és veritat que ja ens posaríem superexistencials i em sap molt de greu, No tenim tot el però el tema de vull arribar als joves, a mi a vegades em desperta certa... Bé, és igual, centrem-nos. Quins continguts agraden als joves? Jo crec que als joves els hi pot agradar qualsevol cosa, però majorment he de suposar, perquè tampoc és que jo diguis ostres, tinc la clau. No, la tingués, no només estaria aquí. Jo tinc la sensació que als joves els pot agradar qualsevol cosa sempre quan els expliquis les coses de la manera més honesta possible. I tinc la sensació que cada cop es valora més la direccionalitat, el de tu a tu. És a dir, fins i tot, tu t'escoltes un davantal del Jordi Basté i de llenguatge seriós, de llenguatge formal, hi ha ben poc. És a dir, jo tinc la sensació que el llenguatge informal, mica en mica i per sort, s'ha anat apropiant de tot. I a mi el fet que tot es pugui parlar d'una manera informal però seriosa, per mi és la clau de tot. I llavors, evidentment, a un jove, jo crec que com a tothom, li agrada riure, li agrada estar entretingut, li agrada no adormir-se. Jo també crec que els temes són universals i per això el Don Quijote es segueix llegint i segueix agradant, perquè l'ésser humà no només els joves, sinó l'ésser humà al final és molt simple, per sort o per desgràcia, i ens funciona sempre el mateix. El que sí que crec que canvia és el llenguatge, com ho expliques, i crec que en aquest cas sí que arribes més a un jove probablement si tu també ets jove, per una banda, perquè hi ha aquesta connexió i aquest moment d'empatia que segurament podràs acostar-te més a la persona i, com deia la Cira, també des de l'autenticitat, que és una mica també el que apuntava l'Albert. Jo crec que la gent en general vol veritat i crec que també el jove el que busca és que se'l tracti com un adult, com una persona més, que crec que moltes vegades intentem fer el contingut molt per joves i farem això i serà tan guai i al final sempre només fa vergonya aliena pel jove i en canvi el contingut que està ben fet i està pensat per explicar alguna cosa que tingui valor, com pot ser crims, que no està pensat per persones joves especialment, acaba funcionant per les persones joves. Llavors jo crec que el secret és explicar bé i amb dedicació i amb feina un tema que sigui universal i funcionarà. Si poses una persona jove amb un llenguatge concret potser arribes també a un món més de TikTok, segurament. Sí, yo iba a puntualizar que creo que sí, que seas joven, hay una línea muy directa, ¿no?, de comunicación, pero lo que quieren los jóvenes es sentirse interpelados en cualquier tema que se aborde en un medio de comunicación, ya puede ser medio ambiente, vivienda o cualquier tema del que se sientan, se quieren sentir parte, ¿no? Entonces, no solo es que haya jóvenes, sino que se sientan parte, ¿no?, de la propia conversación. Eso por un lado. Por otro, lo más importante, contenidos de calidad, no lo podemos olvidar, es lo que estábamos hablando. La nave nodriza, contenidos de gran calidad que después se distribuyen y llegan de mil maneras. Para mí hay un tema preocupante en este momento, que es la enorme crisis de atención que estamos viviendo, ¿no? Estos contenidos de muy shorts, contenidos muy cortos, muchos, en los que realmente no terminas de profundizar en nada. Esos podcasts que se consumen a 1,5, ¿no? E incluso los boletines informativos cuando se descargan. Aún así soy muy optimista porque el podcast y contenidos de calidad provenientes de la radio, digamos que son los más consumidos por jóvenes menores de 35 años, por encima ahora por primera vez de la FM como soporte. Entonces, yo creo
que realmente no estamos en una situación tan crítica. Y haciendo honor un poco al titular de esta mesa, ¿cuáles serían para vosotros estas nuevas narrativas para atrapar a jóvenes? Porque lo que estáis contando, nuevo no sería. És que l'antic funciona per alguna cosa. Crec jo. És com si tu vols tornar a crear un late night, i ho faig en paradigma televisiu, que funciona, és el que feia el Carson, i fas un monòleg, una entrevista, és que els temes són universals i els joves d'avui dia són igual de tontos o intel·ligents com ho érem nosaltres quan érem joves, i per tant l'autenticitat o l'aparença d'autenticitat el que fa és que sigui un vehicle molt ràpid. Això passa amb l'humor, com deia ara Cira, que és un vehicle molt ràpid. Per tant, el que canvia és quin tipus d'humor, el que canvia és el tipus de llenguatge i el que canvien segurament són els temes que són cíclics, però has d'encertar amb el moment. És a dir, per exemple, la competència, nosaltres ara, jo crec que ens ha crescut la mitjana d'edat, també ens hem fet grans nosaltres, que portem 16 temporades, però en els anys del procés, que teníem cada dia 25 persones de 20 anys venint a veure el programa. I fèiem un programa que era, o sigui, fèiem la transmissió del judici del procés en directe. I venia penya de 20 anys. Perquè segurament devien notar que hi havia un punt d'autenticitat en la manera d'interpretar les notícies que nosaltres teníem, amb personatges que desbarraven moltíssim, que els interessava. I ara jo crec que hi ha un procés en el que aquesta part de política, per esgotament de cicle, pel que sigui, no hi estan. I l'interès va cap a uns altres llocs i potser ara resulta que descansem i anem cap als esports, o resulta que ara el que ens interessa és que poder parlar de la sexualitat i de la diversitat de gènere des d'una perspectiva com molt més natural. També el que crec és molt important el que deia abans la Juliana sobre la participació dels joves. És una mica com fem debats sobre els immigrants i tots els de la taula són blancs, no? Llavors dius, bueno, potser també tenen alguna cosa a dir. Però s'ha de barrejar amb la qualitat. I de vegades el que també s'ha de veure és que la formació d'aquests joves perquè puguin fer ràdio de qualitat és importantíssim, perquè si tu el que fas és posar joves sobre els temes dels joves i allò és una merda, no interessarà. I llavors jo crec que els estàndards de qualitat han de ser altíssims tota l'estona, perquè això interpel·la la intel·ligència de l'oient, i els joves són intel·ligents, la majoria, com molts dels més grans, diguéssim. Però és que no canvia, és que jo crec que no hem de descobrir la sopa d'all. Hem de fer bons continguts, amb bons temes, amb bons comunicadors, i ja està. I al final tot, i torno al Carson, que ell deia it's all about the guy behind the desk, doncs al final el programa de ràdio va sobre si ets l'Iñaki Gabilondo, i si ets el Gabilondo és igual de lo que em parlis, que... Llavors busquem bons comunicadors, i ja està. Yo estoy muy de acuerdo. Creo que en ocasiones nos encontramos con fenómenos, ¿no?, como el de David Broncano, que en la vida moderna de repente hay una nueva narrativa y una nueva manera de interpretar la realidad que conecta de una manera muy directa. Pero yo creo que es que este camino lo estamos asfaltando a la vez que lo estamos transitando. Es que estamos en un momento en el que, bueno, hay muchos intereses, yo insisto de nuevo en todas las ventanas, porque es que llegamos por tierra, mar y aire, ¿no? Y estoy completamente de acuerdo en lo que estaba diciendo. No vamos a inventar de nuevo una fórmula, pero creo que lo vamos a ir encontrando en comunicadores, en contenidos, bueno, pues lo vamos a ir construyendo. Sí, és que pensem molt en els formats i poc en els comunicadors. I al final, especialment a la ràdio, qui t'està parlant és una veu. Per tant, ja podem ser molt innovadors, ja podem fer moltes reunions de sotsdirectors, del sotsdirector, perquè li donarem una cosa transmèdia, perquè hi ha un nou departament de màrqueting. Mira, si aquella persona comunica, i ja li pots posar. I això passa, i és un exemple molt clar, amb la gent que ha passat de fer esports a fer informatius. Aquest país n'està ple. Perquè la manera de comunicar directa que tenia el que fa és traslladar-ho allà. I llavors aquesta autenticitat, aquest sentiment d'honestedat que dèiem, aquest sentiment de frescura que hem anat dient, el secret és aquest. Anem a buscar la gent bona i formem-los. Ja sortirà. Estaries d'acord, tu també? Sí, és a dir, al final, mira, jo em dedico a agafar un programa d'esports que evidentment mai serà suficientment seriós perquè és a dir, els esports no són prou seriosos mai i la gent se les prendrà molt en sèrio, però a l'hora de la veritat es tracta de no ser-ho.
I el meu objectiu és agafar a 7 periodistes que intenten ser molt seriosos i carregar-me el programa. El meu objectiu és destrossar aquell programa a nivell d'humor. És a dir, ells intenten venir amb els seus temes com si fossin la mare dels ous, però jo el meu objectiu és intentar demostrar no n'hi ha per tant. I hi ha molta gent que ha dit, hosti, he començat a escoltar el Que t'hi jugues perquè m'agrada l'humor que hi ha i m'agrada com... I he descobert que, hosti, que realment està molt ben fet i que els comunicadors que venen seriosament, tot i que després tu els torpedegis, el que expliquen és molt interessant i m'acaba interessant. I hi ha molta gent que diu, hosti, doncs és que jo entro per la banda d'interès perquè realment m'interessa i estar informat de Barces i coses per l'estil i alhora m'ho passo bé. Doncs tant li fa, és a dir, al final tu pots arribar de moltes maneres que el que al final tu valores és el producte en si, si t'han comunicat bé el que t'han comunicat, si van en la línia del que tu penses. Perquè al final és difícil connectar amb un programa que no pensa igual que tu i prou. I no hi ha massa més. Jo tinc la sensació que no hi ha massa més. Molt bé, doncs ho hauríem de deixar aquí. Us dono les gràcies. Ens quedem amb l'autenticitat i la importància dels bons comunicadors i amb arribar als joves pel canal que siguin, de la manera que siguin, perquè els joves hi són i ens estan seguint. Moltíssimes gràcies, Oriol, Cira, Juliana i Albert. Gràcies també a tots vosaltres. La pròxima sessió en aquesta mateixa sala comença ara mateix. Gràcies.